Els treballs de la planta avancen, però hi ha una falla a València que encara no té el seu monument. Els ho expliquem perquè de segur que coneixen la història. Es tracta de la falla de mossèn Sorell Corona. Havien plantat este furgó de seguretat que, atenció, no es va poder cremar perquè va desaparèixer. Algú se'l va emportar carregar de bitllets. Bé, després de 6 mesos de cerca incessant, ahir el van localitzar. Va ser una parella que estava passejant el seu gos a Bétera, Antonio i Mari Carmen, ens han fet arribar el moment de la troballa. Hores després d'aquesta troballa, Carme Bort va anar a replegar l'alegria de la comissió. Hores abans que l'arribar el passat mes de setembre va desaparèixer el monument de la falla Corona. Estava justetament ací. Es tractava d'un enorme furgó blindat que havia dissenyat els estudis Ginseng, obra de l'artista Manolo Martín. Des d'aquest moment es buscava el seu parador. Ara ja l'han trobat 6 mesos després. Una parella que passejava el gos per uns descampats de Bétera ha trobat el furgó, això sí, sense els 52 milions que hi havia dins. Sara, fallera major, quina alegria que ha aparegut ja el furgó. Sí, estem tots supercontents i després d'estar buscant-lo tota la comissió, inclús gent de fora que ens venia a veure i tot, estem supercontents. Ara el té la policia, diguem-ne, quins són els següents passos? Què vos diuen? Ara la policia està fent el seu paper, investigar, agafant empentes i a veure què ha passat amb aquests diners i el camió, qui el va agafar. Clar, perquè recordem, el camió estava ple de diners, 52 milions d'euros en bitllets de 100 euros i ha aparegut 8, i això és important saber on estan els diners. Sí, la veritat que és superimportant, perquè llavors tu en aquests diners tot el que podem fer. El cas és que vosaltres ja teniu de nou el monument, què vos diuen, en qüestió de dies, clar, ja vos el portaran així, no?, a la demarcació. Es suposa que en qüestió de dies ja estarà al taller del nostre artista faller i el plantarem ja a la nostra plaça i el nostre carrer. Moltíssimes gràcies i enhorabona. Continuarem de ben a prop aquesta història perquè efectivament ha aparegut el furgó, però volem saber també on estan els diners. Vicente, cara de tindre aquests 52 milions d'euros. Rebràs notícies de la meva advocada. De la meva advocada, queda bé. Continua el misteri d'esta falla. Ja veuen que la imaginació dels fallers no té límits i tampoc les ganes, perquè comencen les falles. La mascleta de Rei